真香啊，香啊，照啊， Hola,香照 soc 啊， Pinyonet, 传 vi de Villarreal, de la família Els Bocapinyó. Tant, avui vos porto un videet pa mainar. Una dieta diària que teniu que portar pa no ser sacs de crinyes, saps? Anem allà. Bé, així me podeu veure tirar-me de desayuno, tant que jo per desayunar, pues, sempre, com podeu veure ahí les imatges, me faig unes lletretes, una sopeta de lletretes, per començar el dia. Després tirem a, veus, així que m'estic fotent així unes algues, unes verduretes, el que me fiquem a mare, tire un poc també de crinya, i com veu, ahí tinc un ou, però l'ou no porta lo que és la yema, que és lo que engorda de tot el dia, ¿no? Así que l'ou no és recomendable i així tiro un poc més de sopeta, veus? Unes lletretes per batir. Així estic ja esmorzant, a fer una parada en el meu dia a dia, a tirar-me de freno, no? A les 9:30 del matí. Me vaig a esmorzar i me faig, com veu ahí, pues, un perol de espaguetis d'estos o de... Bueno, vosaltres ho coneixeu per lo que són los fideos chinos, ¿no? Los fideos chinos. Així, després, antes de dinar, faig una mini parada, sense me'n vaig al vàter, me pare un moment allí i pegue rossega d'una mazorca, tant? Que això va bé per fer la digestió. Arriba l'hora de dinar i, com veu, és la menjar més important, la tomaqueta i de l'hort, tant? Ara tirem de, com sempre, d'estos fideus xinos, un poc de sopeta d'esta que m'agrada que me fa ma mare, tant? Fa un bon perol per tota la setmana i així anem tirant-me d'ahí. Ara sí que me faré un ou, com veu ahí, en la yema i tot. Ahí vaig a tirar-me, veus? Ahí està. Després de dinar, pegue per un moment i me'n vaig a la piscina a fer exercici. Me n'eig a les cames ahí sentat un rato i després me'n vaig a berenar. De seguida me senté a berenar i així estic tirant-me, òbviament, una traga d'ixos fideos chinos, no? Però estos porten coliflor i a mi la coliflor per berenar m'agrada molt. 吃面条了， Pues això és la dieta diària, tant? 秃噜模式开始，开喽！ Ara a sopar i a pegar un enllaç, que demà tornem a començar el dia. Bo!